Hola, què tal i benvinguts en una nova ocasió a aquesta secció, els laics parlen de l'Evangeli. Avui, en aquest dilluns 19è de durant l'any, trobem que en aquell temps, mentre anaven per Galilea, Jesús avançà als seus deixebles la novetat, que havia de ser entregat en mans dels homes, que l'havien de matar, però que el tercer dia ressuscitaria. Els deixebles es van entristir molt perquè pensaven que això no havia de passar, però sí que havia de passar. I diu que després van arribar a Cafarnaum, un lloc que surt força vegades en els evangelis. I diu que els que cobraven el tribut del temple anaren a trobar Pere i li preguntaren que no té costum de pagar el tribut al vostre mestre. I Pere va respondre, esclar que sí. Un cop Pere va entrar a casa, Jesús s'avançava a preguntar-li, què et sembla, Simó? Els reis de la terra, de qui cobren impostos i tributs? Dels seus fills o dels estranys? Pere li respon, dels estranys. Jesús li diu, per tant, els fills no hi estan obligats. Però per no escandalitzar ningú, vés al llac, tira l'ham, obre la boca del primer peix que agafis i trobaràs la moneda que ens cal per pagar. Dóna'ls-la per mi i per tu. Aquí trobem molts ensenyaments, i és que, com diu en una altra part de l'Evangeli, al Cèsar el que és del Cèsar, a Déu el que és de Déu. I no escandalitzar ningú. L'escàndol és una de les coses que realment fan mal a les persones. El mal exemple pot provocar també per reacció, per rebel·lió, també mals comportaments. Per tant, no escandalitzar ningú és important. I fixem-nos com Jesús sempre està implicat en la història dels homes. Acompanya mentre anaven per Galilea. I Jesús digué als seus deixebles, que dirà amics també, els hi explica les coses difícils que havien de passar, però el tercer dia ressuscitarà. Aquesta és l'esperança que nosaltres posem en Déu, el fet de que ressuscite i ara és present pels segles dels segles. És present entre nosaltres, ens acompanya, i nosaltres què hem de fer quan tinguem dubtes? Perquè en l'Evangeli d'ahir Jesús deia als seus deixebles, per què dubteu? No tingueu por, ànims. Doncs quan dubtem, dirigim-nos humilment pregant a Jesús. Senyor, vos que sou mestre de tot, ajudeu-nos a discernir bé i clar què hem de fer en la nostra vida i també a complir segons el que manen els governs. D'acord? No escandalitzar ningú. Una frase important. Quedem-nos amb aquesta frase i amb l'esperança de que Jesús ja ha ressuscitat, ja és enmig de nosaltres i ens acompanya dia rere dia. Salutacions cordials.